And you took the fight and carried on the fight. But snow was feeling that the coast was right. For many lands and tongues we came, and no one came for private gain. From mines and mills and ivory towers to join the struggle, here it was ours. We were not youths or mindless slaves. We were not pawns in some great game. We were at war, yet we were at peace. We came to join the fight for freedom and release. So if you ask me why we came, what brought us here to fight for Spain? The only answer we would say, our open eyes could see no other way. So says with so many lies, I sow the seeds that must not die, and let the people leave us one. For all they take for praise beneath the sun. So if you ask me why we came, what brought us here to fight for space, the only answer we would say, our open eyes could see no other way. Our open eyes could see no other way. Sí. Dedicada a tots els brigaris. Seguirem ara amb una altra cançó que parla de tot el tema de la importància de la memòria col·lectiva i de la memòria històrica, la memòria democràtica. Va dir, tenia a l'àvia un germà músic que a la guerra va morir. I és que jo havia preguntat per unes partitures que a les golfes havíem trobat.
Llavors vaig començar a saber que eren els joves del retrat que el meu besavi havia penjat anys enrere una paret. M'he fet tot recordant la guerra que se'ls van portar i ja no van tornar mai més. Creia tothom que eren bessons i duien el mateix cognom, a tot arreu anaven junts. Eren cosins però com germans, compartien i al final se'ls van portar el mateix ús. Tots dos eren majors d'edat el dia que els van enterrar de la trinxera on van morir. Tots just tenien 17 anys quan van cridar-los a lluitar i aquell va ser el seu darrer estiu. I el temps s'esmuny per entre els dits, hi ha tant per fer, hi ha tant per dir. Anem ajornant allò important, espera que arribi el moment i oblidem que no som mateix. Hem de ser forts i decidits i treure allò que portem dins. Hem de saber que compartint no serà en val que vam patir tants a la fosca i llarga nit. Durant tants anys no s'ha parlat, moltes famílies han callat, seria un greu error l'oblit. Aquell infern que vam passar, tots els que hi volien que la lliure havia escollit. Avui més que mai recordem que no tornar a repetir, hem d'estar alerta i ben units. La llibertat tornarà a estar amenaçada i torna a obrir-se altra vegada un nou camí. Hem d'obrir el cor sense paralls, respectar i ser respectats, sense complexes poder dir tot allò que aquí va passar, sense amagar cap ell per desemmascarar l'horror i no amagar el nostre dolor. Hem d'arribar-lo a superar, però mai hauríem d'oblidar els que injustament van morir. Hem de saber i poder parlar, mai més tornar a girar el cap contra les regnes del destí. Hem de saber mirar endavant, sabent qui som i qui hem estat, sense les ombres de l'ahir. I el temps s'esmuny per entre els dits, hi ha tant per fer, hi ha tant per dir. Anem ajornant allò important, esperant que arribi el moment i oblidem que no som mateix. Hem de ser forts i decidits i treure allò que portem dins. Hem de saber que compartint no serà en val que vam patir tants a la fosca i llarga nit. Hem de saber que compartint no serà en val que vam patir tants a la fosca i llarga nit.
doncs ja marxarem amb una miqueta de rombeta, no? Sí, sí, ei, sí. Millor. Moltes gràcies a la Mesa d'entitats memorialistes. Moltes gràcies per ser-hi aquí cada darrer dissabte de mes i que aviat no calgui estar aquí per reivindicar veritat, justícia i reparació. Que les tinguem garantides, sisplau, ben aviat. Gràcies.